Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols et seguirà una pols ceguera i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sol estaràs despert, i tu estaràs despert per tots, no t'han parit per adormir, et parien per avellar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran més paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te l'ull de la corbata. Seràs un poble caminant entre una marca polseguera. Nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà per un silenci, car tiràs la paraula justa, la tiràs en el moment just, no tiràs la teua paraula amb voluntat i antologia, car la tiràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat que no siga la del teu poble. Pot ser el mate, o pot ser s'enrere, pot ser el telate. Tot això són banalitats. Allò que va és la consciència de no ser res que no s'és poble. I tu, greument t'has escollit, després de tres silencis estrictes, camines decididament. I seràs la veu d'un poble i seràs per a sempre poble. Començaré per l'Empordà, baixaré a Burjassot i arribaré a Castelló de la Ribera. Per a tots vosaltres, una cançó que en compte de dir-se abril 74, podria dir-se octubre 14. O sigui, les circumstàncies no han canviat massa. I si en aquella època aquesta cançó estava dedicada a la revolució dels clavells de Portugal, aquesta és per a mantenir la lluita constant. La vida és una lluita i cal anar endavant, perquè mai és prou. L'utopia de marcar el nostre camí i intentar ser feliços per un món millor i més digne. Per a tots vosaltres, abril 74 de Lluís Llull. Compas, si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc estimar-la, que encara hi ha combat. Compas, si coneixeu el cau de la sirena, allà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat.
tomba. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles a qui tant estima. Si guanyem el combat, si enyoreu les primaveres lliures, amb vosaltres vull anar, que per poder-les viure jo m'he fet soldat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles a qui tant estima. Quan guanyem el combat, ajuntat dos poemes, no? I va titular la cançó M'aclame a tu, i ho he fet la segona part, posant-li una música nova, i en el disc este últim m'acompanya Pep Jimeno Botifarra, Andreu Valor, Josep Nadal i Emili Somenyo, la Xirimita. Que us agradi, espero que us agradi, ja la conegueu. És Seràs el rei. Seràs el rei que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat. La ra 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 la ra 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 ra. Seràs la clau que obre tots els pans, seràs la llum il·limitada, seràs confio en l'aurora comença, seràs forment escala il·luminada. La, ra, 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 ra. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera, jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Jo pujaré piament els graons, seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la pell i la ferocitat. Que ens ha retrobat i manté alguns dels nostres llocs emblemàtics en alguns poemes que va fer. De fet, vaig a cantar-lo en el camí de la Font de Maria, ja el conec. Camí de la Font de Maria, rosa de matiner,
damunt la flor del baladre i el fullat dels tarongers, deixant el poble al darrere i el riu del Baigà passar. Creuarà també Escaona, camí de Santa Navà, i el llany una traïcionera més a prop el casteller, i així al mig de la meva ànima el teu record caminer. Camí de la font amarga, allà de bon matiner, fenoll d'on pedres baladres, llimeres i tarongers. Cantar aigua per les séquies, un cant de gos molt claret, que sembla com si cantara l'aigua dins d'un cantaret. Tota plena de promeses, com ho eres tu, caminer, promeses d'enyors i anades, per totes les sents. Camí de la font amarga, pedrella i flor de romer, i dins del cor esponjant-se la flor que naix d'un voler. L'aigua clara d'altres dies, la enterbolida al temps, d'aquell voler tan recordes caminer. Un vent glaçat va matar-lo, jo no sé com ni per què. Un vent d'oblits i silencis, molt poquet a poquet. Camí de la font amarga, tinderió caminer. Camí de la font amarga, sent jo esta pena que sé. Em posareu entre les mans la creu, o aquell rosari humil, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa i por. I ja ninguna amenitat. Després tancareu el taüt. No vull que em vegi. A l'hora justa vull que a Burjassot, a la parròquia on em batejaren, toquen a mort. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i que li donen la veu notícia. És el fill de Forner que feia versos. Més cultament encara, el net major de Nadalet. Poseu-me les ulleres. Bona nit. Pensa que ha arribat l'hora del teu cant a València. Temies el moment, confessa, temies. Temies el moment del teu cant a València. La volies cantar sense solemnitat, sense mediterrani, sense grecs ni llatins, sense picapedrers i sense obra de mort. La volies cantar d'una manera humil, amb castedat, diria. Veies el cant, creixia. Lentament el miraves créixer com un crepuscle. Arribava la nit, no escrivies el cant. Més avant, altre dia, pot ser quan vaig a mort, pot ser en el moment de la resurrecció de la carn, tot pot ser, més avant si de cas. I el tema de València tornava i se n'anava entre les teues coses, entre les teues síl·labes, aquells moments d'amor i aquells moments de pena. Tota la vida, sinó tota la vida, allò que tu saps de fonamental en ella. Anava per València, pels carrers de València. Modestament, diries el nom d'algun carrer. Pelai, Gil i Morte. Amb quina intensitat els dius, els anomenes, els escrius. Un poc més
i ja tindries tota València. Per a tu, València és molt poc més, tan íntima i calenta, tan crescuda i dormida, i estimada també. Els carrers que creuava una lenta parella, els llargs itineraris d'aquells dies sense un cèntim a la butxaca, algun antic cafè, aquella lleteria de Sant Vicent de Fora, la casa que estrenava o en estrenar la vida definitivament, l'alegre veïnat, el metge que buscava una nit a deshora, la farmàcia de guàrdia. Ah, València, València, el naixement d'un fill, el poal ple de sang, aquell sol matiner, les terres, les torres del Serran amb aquell breu color inicial de gerani. Veus, des del menjador, per la finestra oberta, venim a Cretací, enllà veus al Moralla, escoltes des del llit les sirenes del port. De bon matí arribaven els lents carros de l'horta. Els xiquets van a l'escola. S'escolta la campana veïna de l'església. El treball. El tenaç amor a les paraules que ara escrius i has dit sempre des que et varen parar, des que varen parar parint un dia a venir a Burjassot. Com a mares la llet, vares va mar l'idioma. Dit siga castament i amb perdó de la taula. Ah, València, València, podria dir-hi ben bé. A tu, València meva, perquè vol que la meva València ho evoque la València de tots els vius i els morts, de tots els valencians. Deixa-ho anar, no et poses solemne, deixa l'èmfasi. L'èmfasi ens ha perdut freqüentment els indígenes. Més avant, escriuràs el teu cant a València. Aquestes que ajornaren del dia del riu, a les 9 del matí, qui vulgui vindre al calcinar, estarem allí per començar amb roba adequada. I després de l'esprar, a l'eixa de l'esprar, en el Teatre Ideal, es presentarà el documental del Botifar. Un poc la visió d'aquest dia respecte a la pàtria. I a més, tres companys d'assemblea, de la Sardinera i Josep, de més sostingut, que sí, suposo que us heu escoltat una volta, i comencem un poema de Martí Pol parlant un poc de la pàtria. No se sent? Perdó, espera, és que tinc molt baixet el micro. Ahí va. Bueno, pues començarem en un poema de Martí Pol i ja començarem cantant cançons, bueno, recitant cançons. Josep. En pur silenci hem preservat uns àmbits. Edifiquem-hi tenaços una pàtria, l'àmbit de tots els àmbits. Bé, després d'esta visió del nord del que és una pàtria, anem a fer la nostra visió més nostrada, anem a parlar de la pàtria íntima i de tot allò que, com deia bé Tito antes, sense solemnitats ni hòsties. Som el que som. La voluntat agrupadora es determina i és la nostra seguretat. És la nostra cohesió, l'extens anhel de llibertat, unes vespres de plenitud, el més ardent i vell combat. Les muntanyes de Castelló i les muntanyes d'Alacant i les muntanyes de València, de sota el cel més ample i clar. Però, de sota les muntanyes, i caminant al sa i al pla, un enteniment de la vida en uns moments determinats. Com una garba l'idioma es dona la unanimitat. L'idioma, l'economia, coses que venen i se'n van i sols perdura, i invicte sempre, aquesta antiga voluntat de país, de nit i dia. Sí.
No puc dir el teu nom, o el dic negligentment. No puc dir el teu nom, certs dies, certes nits. Em passen sense certes coses, tinc un desig de tu. Es vens aleshores la meua sola pàtria. No puc dir el teu nom, esbelta, tendra, càlida. Terriblement esbelta, dempeus, com una pàtria. No puc dir el teu nom, car, si el dic, he de dir amb certa negligència. No puc dir el teu nom, no és un desig tan sol sexual, conjugal. És el desig del riu, i el llençol, i la brossa. És un instint de pàtria, és el desig de l'arbre, i del cel, i del càntir, i el pitxer, i l'argila. De ser, i ser del tot plenament, tenir pàtria, una pàtria lliure, lluminosa i alta. Anem. No et diré anem ací, no et diré anem allà. Només et diré anem. Quan ja sigui arribada l'hora, jo et diré això només, anem. I jo sé que aleshores te'n vindràs. Jo clouré dins de la meua mà la teua, em miraràs a penes, jo em riuré. Estaràs nerviosa i miraràs el sol i de sobte, després, em miraràs també. I també te'n riuràs. I així, vull dir, rient-nos, i amb la teua mà closa dins la meua, anirem. No deixarem de riure i deixarem darrere quasi totes les coses, poble, casa, carrer, pares, amics, parents, i no les deixarem, no les recordarem. De sobte, tot això deixarà d'existir, o mai no haurà existit, com nosaltres. Nosaltres tampoc no érem abans, serem només de sobte. Un incís, em recordo irremediablement d'Adam i Eva sortint del paradís, tots nus, amb el cap abatut sobre el pit. Te'n recordes? Jagut amb l'esposa d'aquell militar anglès, sempre tan desficiosa. I recordar-ho tot ara, per exemple, aquest despreïment de diumenge, així, com som ara, com som ara. Exactament damunt d'aquest mateix llit desfet, l'un al costat de l'altre, nus, com ara, després d'haver fet l'amor i d'haver-lo tornat a fer. I recordar Calcuta i dir, tu no has estat mai a Calcuta? Oh, sí, te'n recordes? Sí, i podríem parlar tots dos de Calcuta, i no com ara, que no podem parlar de Calcuta. Tu no has estat mai a Calcuta, jo no he estat mai a Calcuta. Com podrem parlar, doncs, de Calcuta? Què podrem fer? Realment no has estat mai a Calcuta? Almenys en tindràs l'enyor de Calcuta, com jo ara, mentre davalla tot molt pesarà pensar fresosament el captar. I som nus, tu i jo, escampats damunt del llit, tu del costat dret, donant-me l'esquena, la infame rodonor del cul. Jo boca amunt mirant el cel, mirant Calcuta, fumant molt lentament mentre Calcuta es desenvolupa com un fum. I no dic Calcuta, però veu que Calcuta, car, jo he estat a Calcuta una vegada. I fou allí on et vaig trobar, o potser no eres tu. Tu no has estat mai a Calcuta. M'agradaria avui parlar amb alguna persona que hagués estat a Calcuta, com jo, que mai no he estat a Calcuta. Llavors, Déu li va donar la vida a l'home, i era tan bella i delicada que l'home no sabia què fer. Què fer amb ella, i sols era feliç dormint. Al dematí, però, tornava com boixa, i li venia aquell desig enorme de plorar. I duia als seus braços la vida, com qui du un nen de bolquers, com qui du un setrill de nitroglicerina. De vegades la duia com si fos un real, i volia mostrar-la. Però tots en tenien i no li feien cas. I callava tristíssim. T'has menjat a drenar?
molt bé. Exactament les deixes en el seu punt sucós d'oli i farina. És una delícia de les dents, com abans, o és de la mirada? Enllesques com palalles, gustosament se'n desfan a la llengua. Demora el got de vi per fruir-lo més. Per aquestes belles i molt agradables albergínies que tu m'has enllestit, faria l'única cosa que no pensava fer, casar-me. Casar-me, és clar, amb tu. Allarga'm el pitxer. Gràcies. Quan ficava la mà en la molla de l'aigua i tocava l'argila esvarosa del fons, sentia allò que es deu sentir en tocar mare, el lloc d'on s'ha nascut. No era una impressió sexual, però era una vasta impressió novella i biològica, i treia el braç rogenc amb els pèls amirats, lentament, en silenci. Com si hagués ajudat a parir a una vaca i hagués tret al món a bon braç un vedell, o si hagués tocat mare, una fina, una humida, tendra animalitat. La pàtria com el pa. Mirava la ciutat des de l'horto, el crepuscle. Sorgia una boirina sufocada, rogenca. Jo veia la ciutat des de l'horto, com una galta de novençana, com una galta de gerani. Pensava en la ciutat llunyana des de l'horto, com la boca d'un forn, com els forns on encara el pasco i amb llenya. Jo encara no tenia una idea de pàtria, tenia una idea de forn. Ara pense la pasta que s'agafa i es xafa contra el taulell de fusta amb uns cols violents i després on la nafra amb un ganivet ràpid. Abans d'entrar-lo al foc, s'ha de pujar a l'alcabor. Una cançó que sí, cara a tota la vida. Una cançó que no, cara a tota la mort. I nosaltres passàvem pels carrers del crepuscle, sota els arbres quiets, i ens volíem, i ens duia una lenta nostàlgia. El pa es cuia amb llenya, el gran foc dels garbons. A les jaunes hi havia els geranis, la gràcia, i els llums del cinema, i la música humil i gastada en les vores. Les tavernes obertes, xiquets en el rastrell, les grans nits de calor, la llum sobre la taula, meló d'Alger, botija. Una cançó que sí, cara a tota la vida. Una cançó que no, cara a tota la mort. Hi havia un moment que sorgia la lluna. Tornaven per les sendes lentíssimes parelles. Les granotes botaven en tots els arrossars. Passava lluny el tren amb els cristalls encesos. Tornava a casa el pobre sec de l'acordió. Pujava la tristesa. Una xica cansada tornava de l'amor. La ràdio, la tisana, l'aigua dels quatre grans, el rosari en família, l'herba de les olives. Una cançó que sí, cara a tota la vida. Una cançó que no, cara a tota la mort. Damunt la pedra blanca s'adormia. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó. Posem per cas com a la de la taula. Ara, un pessic d'aquesta salsa. Oh, i aquest rabenet, aquella i tendre. Què dieu d'aquests llibres? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls. Tot amb el seu nom petit, sempre minúscula. Com aquell passarell, aquell pelic, com la primera dent d'un infant. Ah. Bueno, ara anem a llegir una altra part dels poemes d'Estelles, que són les Horacianes. I això és un altre rotllo més... Serrín, podríem dir.
Jo defensava la llioli, aquella sabor, la seua trèmula solidesa. Tu, al contrari, defensaves la maionesa, adduint testimonis cultíssims de gourmets. T'he de dir, malgrat tot, que la maionesa és sols una llioli que va eixir maricó. Pel que veig, no domines bé la tècnica. Vas veure tot allò que vulguis. En arribar un cert moment et cal posar-te els dos dits dins la gola, vinclar-te sobre un poal i vomitar. Et resta encara una altra culta precaució, i és beure, abans de beure, una cullerada d'oli cru. Així, l'alcohol navega molt tufat amb l'oli i el mecanisme actua en arribar a aquell moment sense necessitat dels dos dits a la gola. Jo he practicat les dues coses. Després, pots beure encara. Fama de bufat. I és una fama justa, certament. Almenys, en la mesura de les meves possibilitats, cada dia intento justificar-la. Posa'm un altre got, o millor un pitxer, que és un mot que m'agrada més, no sé per què. Que els déus t'ho paguen, o mecenes. A mi no em queda ni un clau. He passat la tarda i la nit bevent. El vi m'ensenya el desig, els benignes records. En ficar-me al llit he intentat executar un coit com els que recordava, però el vi, que ensenya el meu desig, apagava les meves possibilitats. 6 o 8 voltes has romput en exclamacions. Darrerament m'he dormit mentre tu intentaves despertar-me. No sé com te ho deus haver resolt. He fet avui una merda despreciable. Una d'aquelles merdes aigualides sense cohesió ni consistència. Com la llioli que no lliga i li afegissin aigua. He sentit una amarga compassió de mi, una pobra nostàlgia. Vaig passar la nit rebent, i aquest n'ha estat avui el resultat. Com una lloca aniria mullant fragments, micapanets esfilegats. A això, al meu poble, les mares li diuen fer suquero. És un castellanisme problemàtic. Al voltant, a l'aigualit, hi havia la videsa de les mosques. Ja estem acabant, tranquils. M'estime molt de bon matí treballar al meu hort. Les bledes, les lletugues, els raves, les tomàques... Crec els preus sols a poalades lentes. Arranque les brosses nocives. Avui, deia el diari que ha arribat l'home a la lluna. M'he tirat a mirar-la, vinclat sobre el sol. No he vist res i he continuat. M'has dit que vols saber la meva taula. Jo he vist només des del dia que et vaig intentar els pits i les cursis al cine. En Metròpol, ho recordo ben bé. I vaig sentir agraïda una mà que, vacil·lant, també ens cercava el cau. Des de llavors comencen molts dies. Tu deus saber quina és la meva edat. T'estime molt. Sense tu no sé viure, ni sé què fer amb aquest cos de carn a l'engonal que de sobte m'endreça iradament, imperativament. Me la mamaves fins al cel. Tenies tota la boca plena. I en la llengua iniciaves moviments i et vas posar més blava que ara. Llavors, te la vas treure i respiraves. I altre cop retornaves i me la mamaves. I, extenuada, desistides. No podies més. I per fora darrere, ben agafada la barana, et vaig iniciar la penetració, que fou penosa, dolorosa i lenta. Fins que va entrar-te per complet. I jo, evoque els pèls de l'entrecuix pegant cops a les teues rodolors infinites. Hi haurà més
més soledat aleshores encara, que tots se n'aniran a fer les seues coses i jo em trobaré sol, definitivament. Impossibilitat, completament inerme. On seran els amics? Jo sentiré el desig de plorar i diré, potser, mare, en veu baixa. El record dels amics, del llum damunt la taula, el conyac, les converses que mai no s'acabaven, el crepuscle polsós que puja a les finestres, encenent aquell llum d'aigua dels quatre grans. Els records i el desig pueril de plorar. On seran els amics? I jo els recordaré, cadascú pel seu nom i per les seues coses. Mentre vinga la nit, aquella nit primera de mort al cementeri, de mort sense remei. Quan arribi la nit, m'hauré mort ja del tot. Perdoneu la existència. Seré lliure aleshores? No he desitjat mai cap cos com el teu. Mai no he sentit un desig com aquest. Mai no el podré satisfer, és ben cert. Però no em puc desistir oblidant-te. És el desig de la teua nuesa. És el desig del teu cos, vora el meu. Un fos desig, vagament, per fer dany. O bé el desig simplement impossible. Torna al començ, ple de pena i de fúria. No he desitjat mai cap cos com el teu. L'odi també, perquè és odi també. No vull seguir a mamar tots els versos.